Els contes de Beatrix Potter. Anem, Cat. Corre. Corre. Corre, Cat. Surt al mig, Mariona. A tu potser t'agrada molt, però a mi m'agradaria arribar a casa. Si no et sap greu. Pere. Sí, tens tota la raó. Hauria d'acabar aquestes cartes pels nens. Té. Ai, mareta. He trigat tant a acabar aquest conte que... Els porquets ja s'han fet grans, ara... I també han tingut porquets. Bé, estimats Cecília i Carles, per fi podreu saber què li va passar al nostre pobre Garrí Falaguer. El conte d'en Garrí Falaguer. Temps era temps, hi havia una vella truja que es deia Tieta Potes Negres. Va tenir 8 lletons, 4 baconetes, la morruda, les xumetes, la gardenyes i la piguetes, i 4 baconets, l'Alexandra, en Garrí Falaguer, en Xinxin i en Saginet. En Saginet havia tingut un accident a la cua. Tots 8 porcellets eren molt de vida i tenien una gana que alçava. I tant, s'hi mengen. Com hi ha món, s'hi mengen. Surt d'aquí ara mateix. Valga'ns Déu! Han fugit tots corrents. Cada dia se'm fa més difícil posar ratlla aquests marrecs del dimoni. S'estan convertint en una càrrega i en un bon tràfic. Com si no tingués prou feina, avui que he de fer la bugada. I es veuen la llet a galledes. Hauré de comprar una altra vaca. Sí, ja està decidit. La Pigueta és la més bona minyona, es quedarà per ajudar-me amb tot el pòndol de la casa. Però els altres se n'hauran d'anar. Si són menys, ens tocarà més menjar per cap. Sona. Garrí, mira, has d'anar a mercat. Tu també, Alexandra. Et vols estar quiet? Com vols que t'espolsi l'abric si no et pares de moure? Tinc 2 salconduits que autoritzen 2 garrinets a anar a mercat al comtat de Lancaster. Em vols fer cas, Alexandra? A la senyoreta Potter li ha costat Déu i ajut que el senyor policia li donés aquests papers. Aneu amb compte amb els galliners, els ous amb cansalada i, sobretot, no us embruteu la roba de mudar. I tingueu molt present, si travesseu els límits del comtat no podreu tornar. Alexandra! No m'estàs escoltant. Dóna la mà al teu germanet. Ai, fillets, de poc que no me'n descuido. Us he preparat 8 caramels de menta, amb sentències morals.
Feu cas als consells que us donin i no us passarà res. Són tan edificants. Si un porquet va al mercat i un altre s'ha hagut de quedar... Mirem què ens ha posat la mare per dinar. Si vols, però no trobes que és una mica Però aviat? si ja fa quilòmetres que caminem. D'acord. Visca! La veritat és que jo no tinc gaire gana. Encara tinc un forat a la panxa. Menja't els caramels de menta. Un dels meus deia... La moderació és una virtut. I estaria d'acord si fos capaç d'entendre-ho. A més, ja me'ls he menjat tots fa un munt d'hores. Dóna'm un dels teus, sisplau. Me'ls vull guardar per una emergència. No sigui xiple, dona'm-els. No, no. Vinga, només un. Deixa'ls estar. Dona'm-els, dona'm-els. Para d'una vegada. Ai, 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 ai. N'hi ha prou, Alexandra. La mare ens ha dit que havíem de ser responsables. Vinga, fem-ne via. El mercat queda molt lluny i encara ens queda molt de camí per arribar-hi. Ton era gaiter, va robar porc a cal forner. I ara, abans de tocar cançons, Fonti que corre girant cantons. En Ton era gaiter, va robar un porc a cal forner. Oh, Què dieu, mainada? Que heu robat un porc? On teniu el permís de pas? vingueu, senyor policia, sabia que l'havia ficat en algun lloc. Què és això? 3 unces de caramels de menta a 3 monedes? Això no és cap permís. Però si el tenia... Us asseguro que el tenia, senyor policia. M'estranyaria que t'haguessin deixat sortir sense. Vaig de camí cap a la masia. T'hi acompanyaré. Que puc venir jo també? No veig per què. Els teus papers estan en regla. Però jo no hi vull anar a mercat tot sol. Vuit quilòmetres fins al mercat. Quan hi arribi ja serà de nit. No m'agraden els mercats. Jo no hi volia anar a mercat. Tota aquella gentada que et mira, que t'empenyi, tot perquè t'acabi contractant un pagès que no coneixes. Jo només vull tenir un hortet per mi tot sol i poder-hi plantar patates. Què és això? El salconduit de l'Alexandra! Potser encara els puc atrapar. Alexandra! Espera! Senyor policia, l'he trobat! El salconduit! Alexandra! Alexandra! Ai, mareta meva, mareta! No trobo el camí de casa! Ai! Déu meu, on dec ser? És massa fosc per continuar. He de trobar un lloc per passar la nit i posar-me a recer del vent. Me
mullat com una sopa. Disculpeu, senyora, seríeu tan amable. Ja sé que només és un galliner, però què hi puc fer? He de sortir d'aquí abans de trenc d'alba. Aquest no és lloc segur per un galliner. Ai, que bé. Ja em torno a sentir els pauets. Si està tan calentut, tan confortable. Vejam, amb 6 en tindré prou. Vinga, n'he de portar 6 de vosaltres a mercat demà al matí. Aquí n'hi ha un altre. Es pot saber què hi fas, tu, aquí? Gira't les butxaques al revés, vinga! Sóc un pobre porquet indefens. No tinc res. Et vols quedar a sopar, eh? Sí, us n'estaré molt agraït. Calla, ja! Vols callar d'una vegada? A en Garrí li va fer tot l'efecte que el menjar havia despertat un interès refrenat, alguna cosa que hi havia a l'altra punta de la cuina. El senyor Ton va omplir 3 plats fins a vessar. Un per ell, un per en Garrí i un altre... Vinga, menja't això. I no et vull ni sentir. Vejam, aquí diu que... Però, esclar... Ja ha passat la temporada de tomaca ensalada. Què hi farem? Pots dormir a l'estora, si vols. Et desitjo molt bona nit. Deus voler prosseguir el teu camí avui. Ja ha arribat el meu veí. Em va dir que em portaria a mercat. Vejam, on he deixat les coses? Senyor... Tanca la porta, sisplau. I no vull que toqui res, sinó quan torni t'escorxaré. Ai, si en seré de beneit. Podria haver demanat que m'hi portessin. Potser encara hauria pogut arribar a temps al mercat. Què hi farem? Tant se val que ho aprofiti per esmorzar. Ton, dragaiter, va robar porca, cal forner, i ara abans de tocar cançons es fa un tip de córrer, girar cantons. Però els cantons eren esmolats i a mis llacets m'han ben ratat.
Només hi ha una possibilitat. Ja ho sé, si li fes arribar aquests... Ves per on? Que interessant. Les preocupacions de la nit no havien deixat dormir en Garrí i ben aviat va començar a pesar figues. Bé, vaja, com ha anat el dia? Com està el senyoret Porquet aquest vespre, Reconec que tinc una mica de gana. Oh, ves per on el nostre Porquet té gana, Doncs jo trobo que ja estàs prou grassonet. Entesos, doncs, serà qüestió de preparar una mica de sopar, oi, senyor Porquet? Bé, és hora d'anar a tancar els ànecs. Per res del món no vull que em despertin fins demà a les 12, Ous amb cansalada del senyor Porquet. Em dic Codina. Fes-me més farineta, sisplau. Sóc en Garrí Falaguer. Més farinetes, dius, ara mateix. Com t'has escapat? S'ha descuidat de tancar l'armari. Com vas venir a parar aquí? Em van robar Per què fer? cansalada, pernils. I per què no t'escapes? Ja ho faré, però ben sopat. No te'n pots pas anar de nit. Sabries trobar el camí de dia? Sé que des de dalt dels turons es pot veure una caseta blanca a l'altra banda del riu. I tu on vas, senyor Porquet? A mercat. Tinc 2 salconduits per porcs. Et podria acompanyar fins al pont, si no hi tens inconvenient. Ah, de debò, que n'ets d'amable. Te n'estaré sempre agraïda. Sóc tan feliç. Sí, de res, amb molt de gust. I com hi arribarem? Primer hem de trobar... No hi he anat mai a mercat. Què hi fan allà? Per què serveix? Creus que m'agradarà? Home, no. Perquè els necessitem, els papers. Segur que n'hi porten el meu nom. No, però mira... El mercat és un lloc horrible per mi. Hi ha un munt de soroll i tanta gent i no paren mai de mirar-te. El que m'agradaria fer és... Bé... Digues, què t'agradaria fer? Home, ja que ho vols saber, sempre he volgut tenir un hortet. Sí, i plantar-hi floretes. M'encanten les floretes. Patates. Caramels de menta! No te'ls havies menjat? Només les vores. No te'ls hauries de menjar, podrien sentir-ne l'olor. Canta'm alguna cosa, doncs. Tinc mal de queixal. Llavors cantaré jo. No et sap greu si tarallarejo, oi? No en recordo tota la lletra. Si n'era una truja que vivia en una cort, tenia 3 porquets tots sants i forts. Talarà, talarà, talarà. Vejam què ve ara. Ai, els 3 porquets guingarringuets. M'he de despertar abans no sortir el sol. És la nostra única possibilitat. Vinga, Godina. És hora de fugir d'aquí. Però
Però si encara és fosc. Xxt, no cridis tant! I com trobarem el camí? De pressa, el gall ja ha cantat. Pot haver despertat el senyor Ton. No sé pas si venir amb tu. És tan fosc. No pateixis, Godina. Ens hi veurem de seguida que els ulls se'ns acostumin a la foscor. Corre! De tot en diuen un nord. Vigila on poses els peus. Per què hi vols anar, mercat? No hi vull pas anar. Jo el que vull és conrear patates. Vols un caramel? No, gràcies, ara no. Encara et fan mal les dentetes. Me l'ha guanyat. Però es pot saber cap on anem? Godina, amaga't darrere la paret. Hi ha un home llaurant. De pressa! Ja no deu faltar gaire. Aviat serem fora de perill, quan hàgim travessat els límits del comtat. Oh, valga'ns Déu! I ara que érem a les envistes del pont i de la llibertat. Treu-te el caramel de la boca. Pot ser que ens toqui córrer. No diguis res. Tu deixa'm fer a mi. Oh, para el carro! Bon dia! On aneu, si es pot saber? Que aneu a mercat, potser? Ja m'ho pensava. Va ser ahir. Ensenyeu-me els salconduits. No ho veig clar. Aquesta garrineta es diu Alexandra? Vejam, on ho he vist? Ah, sí, ja ho tinc. Perduda, robada o esgarriada. 10 rals d'argent de recompensa. N'he de parlar amb el llaurador. No us mogueu d'aquí. Torno de seguida. Encara no, Godina. Podria mirar enrere. Ara, corre, corre! Ei, vosaltres dos! Torneu aquí! No t'aturis, no t'aturis! El pont, la llibertat, la salvació! Ara, per fi, podràs sembrar I patates. pensaments! Patates! Pisca, pisca, revisca! Hem guanyat, els hem deixat tots amb un pam de nas! Ton, ton, de la gaiter, va robar porca cal forner, i ara abans de tocar cançons es fa un tip de córrer i girar cantons. Tra-la-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la-la. Ves quina coincidència. L'última vegada que vaig travessar el riu per anar a mercat, vaig veure un hort preciós. La meitat era plantat de patates, però a l'altra meitat hi havia una exuberància de flors. És curiós. The rain has moved on and left a new day. Nothing seems to move, everything is still. It's just a perfect day. The shadows and light that move with the wind. Hidden violets grow, splashed with sunny spray. Just another perfect day. On the wild and misty hillside, fear is nature's warning. Hunger here is never far away. And all of this world is for children who play. Days that never